Bona nit. Dijous que ve comença l'edició número 32 del Festival de Jazz. Fins al 23 de març passaran per la ciutat prop de 300 músics. Aquest migdia s'ha fet la presentació oficial del certamen amb un acte a la Nova Jazzcava. Ara els expliquem com ha anat. Abans, el sumari. La setena edició del Fòrum d'Empreses se centra en els sectors industrials i aeronàutics. Els universitaris titulats i d'últim curs coneixen el perfil professional que busquen 42 importants empreses d'ambdós sectors. L'Ajuntament inicia una campanya informativa per evitar que es llencin per la claveguera els residus sòlids i les tovalloletes humides, i és que afecten el medi ambient i provoquen avaries a la xarxa de sanejament. L'Escola de Música celebra aquest 2013 l'any Stravinsky. El centre acollirà nombroses activitats que culminaran amb la representació de la Consagració de la Primavera, obra cabdal del compositor rus. La 32a edició del Festival de Jazz de Terrassa portarà a la ciutat noms de la talla del vocalista nord-americà Gregory Porter, el bluesman texà Lucky Peterson, la pianista californiana Joan Brecken o el col·lectiu novaiorquès Opus 5. El jazz és viu a Terrassa des de fa 32 anys i aquest proper mes de març de forma encara més intensa amb la celebració d'una nova edició del Festival de Jazz. Del 7 al 23 passaran per la ciutat prop de 300 músics que oferiran més de 25 concerts en diferents escenaris, tant a la Jazzcava com al Centre Cultural i a l'Aire Lliure, a la plaça Vella, a la plaça Catalunya i a Vallparadís, amb el pícnic jazz amb nova ubicació al torrent de la Font d'en Sagrera. De la programació cal destacar el debut a Espanya del vocalista nord-americà Gregory Porter, la presentació al Festival del bluesman texà Lucky Peterson i la pianista californiana Joan Brecken o el col·lectiu novaiorquès Opus 5. Nosaltres intentem que la programació no baixi de llistó. Seguim apostant per l'actualitat, que és el que ha de fer un festival, ser una plataforma del que està passant, i no només a fora de casa nostra, que ja ho és, perquè és un festival internacional, sinó també a l'escena del jazz que es fa a Catalunya, que és molt i molt bo. La 32a edició del Festival de Jazz de Terrassa destacarà Horacio Fumero com a Jazz Terrassman 2013, músic argentí vinculat a la ciutat des de 1980 i tota una institució del gènere. No n'hi ha un altre premi per mi tan important com aquest, perquè la meva vida ha transcorregut molt, molt i molt aquí. Són molts records, són molta gent que encara estem, són molta gent que ja no hi són. És molt, molt emotiu. El certamen compta aquest any amb un pressupost més ajustat. Per això, responsables de l'administració local han mostrat el seu recolzament com a element de promoció cultural, però també econòmic i turístic de la ciutat. Estem en un moment difícil, un moment de dificultats econòmiques, de rebaixes de pressupostos, però penso que gràcies a tota la feina que fa el Club de Jazz, gràcies a aquesta capacitat de pensar coses noves, d'imaginació, avui doncs, podem presentar una programació completa, atractiva i de moltíssima qualitat. Crec que aquesta sintonia entre l'Ajuntament i Amics de les Arts i Joventuts Musicals amb el seu club de jazz és el que garanteix la continuïtat que hem tingut en aquesta etapa democràtica del Festival de Jazz, però la garanteix de cara al futur. I en moments difícils, que segurament no s'acabaran en pocs mesos, això dona ànims als que des de les entitats, des de la societat civil, estem treballant per promocionar la cultura. A banda dels concerts, el festival comptarà amb la presentació del col·lectiu de músics de jazz de Terrassa, Mujast, de recent creació, i que vol revitalitzar la presència de la música en directe amb jam sessions a la ciutat. 42 empreses i 2.300 estudiants d'enginyeria han participat al 7è Fòrum d'Empreses de l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Els alumnes, a punt de titular-se, han pogut conèixer les característiques i el perfil de treballador que busquen les indústries. Posar en contacte universitat i empresa és l'objectiu principal del 7è Fòrum d'Empreses de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Diuen els organitzadors que es consolida com un dels ponts entre la universitat i l'empresa més importants de Catalunya. Durant tota la jornada, universitaris, especialment els que acaben de titular-se i els d'últim curs, podran conèixer les característiques i el perfil professional que busquen 42 importants empreses.
líders dels sectors industrial i aeronàutic i també 8 institucions. En total, 2.300 futurs enginyers i enginyeres. Per aquest motiu, l'intercanvi d'informació i de currículums és la tònica general del fòrum en els 30 estands que s'han instal·lat. De moment ja he repartit 3 o 4 currículums, espero que uns quants més. I sí, contactes i algun contracte d'aquests de conveni de pràctiques amb alguna empresa. Conèixer una mica millor les empreses i aviam si tenim sort i trobem alguna oferta de feina. A la sala d'actes s'han programat 33 conferències, 2 taules rodones i 9 col·loquis. En la presentació del fòrum, Antoni Abad, president de la SECOT, ha dit que creu necessària la implicació de tots per fer més competitiu el país i aconseguir una societat del benestar, fugint del paternalisme de l'Estat. Abad creu que la corrupció i l'espionatge són un llast per sortir de la crisi. De que el principal problema de l'economia espanyola és la falta de qualitat de la democràcia espanyola. I afegiria, un país amb un sistema de poders poc independent i amb un nivell educatiu baix, no és democràtic encara que voti. Per aquest motiu, la patronal demanarà als partits polítics canvis en la llei electoral, transparència en el finançament de les formacions polítiques i modernitzar la funció pública i el sistema judicial. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, en el seu discurs s'ha preocupat pel futur d'una generació excel·lentment formada que ara no troba feina. Fenòmens com la migració forçada de molts joves excel·lentment preparats o com les elevadíssimes taxes d'atur juvenil evidencien que una de les prioritats pel nostre país és justament aquesta, és donar sortida i horitzons a tot el talent, a tot el coneixement i a tota l'empenta d'una sèrie de generacions que ara es troben bloquejades. L'ETSEIAT manté un lligam molt estret amb les empreses. A través de 456 convenis, els estudiants van realitzar l'any passat més de 180.000 hores de pràctiques en diferents indústries. El Patronat Municipal d'Educació s'integrarà a l'Ajuntament aquest mateix any. El vapor universitari podria seguir un procés paral·lel també aquest 2013. Foment de Terrassa també es podria acabar integrant al consistori en el transcurs d'aquest mandat. L'Ajuntament de Terrassa crearà mitjançant un decret d'alcaldia una comissió de treball formada per 6 persones per integrar el Patronat Municipal d'Educació a la seva estructura aquest mateix any. Aquesta absorció dona continuïtat a la trajectòria seguida en els últims anys pel consistori de dissoldre organismes municipals que, segons els responsables, ja no tenen raó de ser, com els antics IMSAPs, IMSET o la Gerència Municipal d'Urbanisme. El cas del PAM és particularment complex pel volum de personal amb què compta, que arriba a les 370 persones, i l'alt pressupost que gestiona, 21,5 milions d'euros. Només en aquestes xifres de nombre de treballadors, de volum econòmic que mou, de diferenciació, de diferents serveis que presta, doncs evidentment només això ja li dona una complexitat que evidentment requereix un estudi pormenoritzat perquè això es pugui fer de la manera millor possible, de la manera que sigui més eficient i de la manera doncs, que repercuteixi, que no repercuteixi en el servei que presta. El vapor universitari podria seguir un procés paral·lel al del PAME, també aquest any 2013. En aquest cas, però, la transformació serà molt més senzilla. Tot i mantenir una personalitat jurídica, en l'actualitat el vapor està ja molt integrat a Egarbia, que és on acabarà pertanyent. Un dels reptes pendents durant el mandat serà Foment de Terrassa, l'empresa municipal que es va constituir el 1989 com a instrument per al desenvolupament socioeconòmic del municipi i com a servei local d'orientació, formació i inserció laboral, també s'acabarà integrant en l'estructura de l'Ajuntament. Al contrari del que es pugui pensar, les tovalloletes no es poden llençar als lavabos perquè tenen efectes negatius per al medi ambient i provoquen avaries a la xarxa de sanejament de la ciutat. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha engegat diverses accions informatives. Les tovalloletes humides no s'han de llençar al vàter. L'Ajuntament inicia una campanya informativa per evitar que es llencin per la claveguera els residus sòlids i les tovalloletes. Ni les aigüeres ni els vàters són per abocar-hi l'oli de cuina ni les tovalloletes d'un sol ús, ja que afecten el medi ambient i provoquen avaries a la xarxa de sanejament de la ciutat. A diferència del paper higiènic de cel·lulosa, les tovalloletes humides d'un sol ús no es dissolen en l'aigua i no es descomponen fins que arriben a les plantes de sanejament.
Per això les fibres es van acumulant i formant taps als baixants dels edificis i als col·lectors públics, provocant avaries a les estacions de bombament de la ciutat. Un informador mediambiental visitarà 3.000 habitatges de les Arenes, la Grípia i Can Montlló, on s'ha detectat una acumulació més gran de tovalloletes a l'estació de bombament d'aigües residuals. L'Associació Espanyola d'Abastament d'Aigua destaca que les tovalloletes humides, els bastonets i d'altres tèxtils suposen un increment del 18% del cost de funcionament d'una depuradora mitjana. L'Ajuntament recorda la necessitat de col·laborar en la correcta gestió dels residus domèstics. I no deixem el medi ambient. Dins la campanya Si recicles bé, tothom estalvia, l'Ajuntament ha programat entre els mesos de febrer i març 8 tallers per aprendre a reutilitzar residus i l'oli de cuina. Aquest dilluns s'ha fet una sessió al Centre Cívic Alcalde Morera. Elaborar sabó, com es feia antigament, amb una recepta senzilla a base d'oli de fregir reutilitzat i sosa càustica. Això és el que han pogut aprendre una dotzena de persones que han assistit aquest dilluns a la tarda al taller celebrat al Centre Cívic Alcalde Morera. I és que llançar l'oli usat de cuina per l'aigüera és perjudicial per al medi ambient i pel cicle de l'aigua. Fer-ne sabó és una manera de recuperar tradicions i alhora descobrir la importància de reduir, reutilitzar i reciclar. A més, suposa un important estalvi econòmic i ambiental. L'oli usat també es pot reciclar dipositant-lo en contenidors específics. La deixalleria mòbil i les deixalleries municipals també el recullen. El taller d'elaboració de sabó amb oli usat forma part de la campanya Si recicles bé, tothom estalvia, que impulsa l'Ajuntament. Durant els mesos de febrer i març s'han programat 8 tallers per reutilitzar residus i l'oli de cuina als centres cívics. El proper dijous 28 de febrer l'activitat es repeteix al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany a partir de les 7 de la tarda. Al març els tallers es dedicaran a l'elaboració de manualitats amb residus. Evitar les desigualtats de gènere entre els joves és el principal objectiu dels tallers que aquests dies s'estan fent a l'Institut Blanchard i que ha posat en marxa el Servei de Joventut de l'Ajuntament de Terrassa. Els alumnes de tercer curs d'ESO de l'Institut Blanchard estan realitzant 4 tallers que pretenen afavorir la reflexió sobre la desigualtat de gènere, les relacions personals i la igualtat de drets entre homes i dones. Els tallers sobre la desigualtat de gènere s'han posat en marxa a través del Servei de Joventut i Lleure Infantil de l'Ajuntament de Terrassa. La proposta neix per donar resposta a una demanda del Servei d'Infermeria de l'Institut Blanchard que mitjançant la consulta sexològica havia detectat algunes actituds masclistes en relacions de parella entre els joves. Bueno, hem tret la conclusió de que s'ha de fer molta feina perquè és veritat que els joves tenen moltes idees preconcebudes de lo que és les relacions de parella, sobretot moltes coses de masclismes, micromasclismes dins de la parella, les noies tenen molt preconcebut que han de fer moltes vegades el que els digui la seva parella i una mica doncs, ens està anant bé trencant tot això. Amb aquests tallers, els educadors del districte jove generen un debat on alumnes posen en dubte els seus prejudicis, idees establertes sense fonaments, simplement perquè l'entorn, la societat o els mitjans de comunicació així els ho han mostrat. Pues jo crec que està molt bé per entendre's millor i tu pots veure la gent, tota la opinió que fan tots i per veure si per valorar si està bé o no. La voluntat municipal és que aquesta iniciativa per evitar les desigualtats de gènere entre els joves es pugui estendre a d'altres centres d'ensenyament. Cada any es detecten a Espanya 200.000 casos nous de càncer. La meitat d'aquests s'acaben curant. Aquesta xifra es podria incrementar si s'avancés en la investigació genètica. Ho ha explicat l'oncòleg i professor Jordi Estapé en una xerrada celebrada aquest dilluns a l'Associació dels Alumnes Sèniors de la UPC. Més d'un 50% dels càncers que es detecten es curen. Tot i això, la societat s'ha instal·lat un excés d'optimisme on hi hauria d'haver més realisme. Així ho ha dit l'expert oncòleg Jordi Estapé aquest dilluns en una conferència organitzada per Actes. El professor denuncia que la prevenció no funciona del tot bé, sobretot en la gent gran, on cada vegada es diagnostiquen més casos. També alerta dels problemes físics, psíquics, socials i laborals que provoca una forta i de vegades excessiva medicació.
L'augment del càncer de pulmó en la dona i l'accés de quimioteràpia en malalts terminals són alguns dels problemes actuals als que s'enfronten els especialistes d'una de les malalties més antigues que es coneixen. Els estudis genètics són la gran esperança de futur per combatre el càncer. El tema d'esperança que és la genètica. Des que s'ha descobert el genoma, veiem grans possibilitats cap a una medicina individualitzada, dirigida, és a dir, la que fem fins ara, és una medicina més de bloc, de tothom igual. Però, com que ara a poc sabrem els gens que té el càncer i els gens que té la persona, podem trobar un gran avanç, que serà la medicina personalitzada. A tot Espanya hi ha més de 200.000 casos nous de càncer a l'any, dels quals la meitat moren per aquesta malaltia. Malgrat els avenços, la prevenció i l'augment d'esperança de vida, el càncer es continua considerant una greu malaltia. Una nena de 3 anys ha mort a Sabadell a causa d'una meningitis bacteriana. Així ho ha confirmat el Departament de Salut. La nena feia P3 a l'Escola Pia del municipi, que ja ha activat els protocols preventius habituals en els casos de brot infecciós entre la família, els mestres i companys de classe. La direcció de l'Escola Pia de Sabadell ha emès un comunicat per fer pública la informació i manifestar el condol a la família de la nena. A més, ha ofert ajuda als familiars i als seus companys. Comencem els esports parlant del bon debut de la selecció espanyola femenina a la World League. El combinat d'Adrian Luch s'ha imposat per un contundent 6-0 a la República Txeca. La terrassenca Georgina Oliva ha contribuït amb un gol en aquest triomf. El proper compromís d'Espanya serà dijous contra Itàlia. I no deixem l'hoquei perquè l'Atlètic Juvenil ha quedat subcampió d'Espanya masculí de sala després de perdre a la final disputada a Can Sales contra el Complutense per 1-0. La medalla de bronze ha estat per al Júnior. L'Atlètic 1952 ha acabat cinquè i el Club Deportiu Terrassa sisè. Cares llargues i decepció en les files de l'equip juvenil de l'Atlètic. Aquest diumenge no ha pogut revalidar el títol del campionat d'Espanya masculí d'hoquei sala. Tot i jugar a casa, els agarencs s'han hagut de conformar amb el subcampionat i veure com el Complutense alçava el trofeu en imposar-se en la final per 1-0. La medalla de bronze està pel Júnior, que en el partit pel tercer i quart lloc ha superat per 7-3 el tenis. Els altres dos equips locals presents en el campionat, l'Atlètic 1952 i el Club Deportiu Terrassa, han finalitzat en cinquena i sisena posició respectivament. La final no ha tingut res a veure amb el partit de la fase de grups, on el Complutense es va imposar l'Atleti per 7-5. Aquest cop, pocs gols, amb una gran disposició tàctica dels dos equips sobre la pista per no cometre penals corners. Al final, però, Mario Álvarez ha aconseguit en aquest tipus de jugada l'únic gol del partit en la primera meitat. En la segona, l'Atlètic ho ha intentat, però s'ha trobat amb un rival molt ben posicionat en defensa i que no ha deixat espais pel llançament. Els de Can Sales han merescut forçar l'empat, però no han tingut sort de cara a porteria. De fet, el porter madrileny, Fernando Terrés, ha estat providencial amb les seves actuacions i per aquesta raó ha estat escollit millor porter del torneig. El seu company d'equip, Antonio Sanz, ha estat designat millor jugador, mentre que Gerard García, del Júnior, ha rebut el premi al màxim golejador de la competició. I en hoquei patins, l'Esfèric ha guanyat aquest dissabte el Club Patí Vilanova per 6-2. És la tercera victòria consecutiva de l'equip, que el situa a la part mitja de la classificació de l'hoquei Lliga Femenina. Tercera victòria consecutiva de l'Esfèric a l'hoquei Lliga Femenina després de guanyar dissabte amb molta autoritat al Club Patí Vilanova per 6-2. Amb aquest triomf, el conjunt de Guillem Pérez es fiança a la part mitja de la classificació, ocupant la vuitena posició amb 20 punts a 9 de les places europees i a 10 ja de la zona de descens. Les agarenques han sortit molt concentrades i decidides a sentenciar el partit ràpidament. Regina Flix no ha desaprofitat una bona jugada col·lectiva per avançar l'Esfèric en els primers minuts. I Anna Font de Glòria ha situat el 2-0 abans de complir-se el minut 6. Un temps mort visitant ha servit per posar ordre en la defensa vilanovina. Les del Garraf, que s'estan jugant la permanència, han entrat de nou en el partit amb el 2-1, obra de Maria Leal. L'Esfèric, però, no s'ha deixat sorprendre. Ha tornat a guanyar l'esquena a la defensa rival i Marta Montpar ha col·locat el 3-1. Amb dos gols de desavantatge, el conjunt de Jordi Costa ha pressionat en defensa, ha robat una bola mitja de la pista i Patricia Miret ha fet el 3-2 abans del descans. L'equip de Pérez ha continuat amb la seva aposta valenta en atac durant el segon temps i tres gols al contraatac han acabat ensorrant el seu rival. Montpar ha fet el quart pel seu equip. Un error defensiu de les visitants ha permès a la mateixa jugadora muntar un ràpid contracop que Flix ha convertit en el 5-2. El sisè i últim gol l'ha marcat Montpar, aprofitant la seva velocitat al contraatac.
Dissabte l'Esfèric té una nova oportunitat de sumar 3 punts, ja que rep a casa el Cerdanyola, equip que lluita per no entrar en llocs de descens. L'escola de futbol Bonaire ha perdut la categoria de forma matemàtica a la segona divisió femenina, quan queden encara 5 jornades per acabar la Lliga. El descens s'ha consumat aquest diumenge mateix, després que el conjunt de Dani Oriéndez hagi perdut per 2-6 contra el Lloret, equip que marca ara mateix la salvació. La clau d'aquesta última derrota ha arribat en el primer temps, quan les agarenques han encaixat 5 gols. Tot i les dues dianes de Sandra, el Bonaire no ha tingut opcions per remuntar a la segona meitat. Últimes a la classificació amb 6 punts, les terrassenques tornaran a jugar la temporada vinent a la preferent femenina. Abans, però, queden 5 partits per disputar, el primer aquest mateix diumenge al camp del Lleida. I l'handbol Terrassa ha guanyat aquest dissabte el conjunt de la Roca per 31-24. Se situa així a la segona posició de la Lliga amb 24 punts abans de visitar el proper diumenge el líder, el Ràpid Cornellà. L'handbol Terrassa ha donat un pas endavant per classificar-se per la fase d'ascens a la primera catalana en vèncer aquest dissabte el conjunt de la Roca per 31-24 a Can Jofresa. L'equip de Xavi Font ha esvaït els dubtes dels darrers partits derrotant un rival directe en la lluita per les primeres 4 places del grup. El bon treball en defensa dels agarencs ha bloquejat en tot moment el joc dinàmic dels visitants. Un parcial de 7-2 en els primers 11 minuts ha encarrilat el partit per als locals, però l'actuació arbitral ha permès a la Roca ajustar el marcador davant un handbol Terrassa que ha jugat en inferioritat numèrica en moltes fases de la primera meitat. Tot i això, els de Font dominaven el descans per 16-12. Ha estat en el segon temps quan els agarencs han incrementat encara més el ritme de partit, deixant sense resposta el seu rival. A 10 minuts per al final, l'handbol Terrassa ja guanyava de 9 gols, 28-19. Els visitants han aconseguit retallar distàncies, però en cap moment ha perillat la victòria local. Amb aquest triomf, l'equip de Font consolida la segona posició amb 24 punts abans de visitar diumenge el líder de la classificació, el Ràpid Cornellà. El 29 de maig farà 100 anys de l'estrena de la consagració de la primavera d'Stravinsky. Per commemorar aquesta efemèride, el Conservatori Municipal de Música ha programat nombroses activitats al voltant de la figura del compositor. Alumnes de piano participaven aquest dilluns en una de les classes obertes que ofereix el Conservatori amb motiu de l'any Stravinsky. L'Escola de Música ofereix durant aquest 2013 una àmplia programació per commemorar que el 29 de maig es compliran 100 anys de l'estrena de la Consagració de la Primavera, obra cabdal del compositor rus que marca una nova manera d'entendre la creació en el camp de la música artística al segle XX. Des del febrer i fins al maig, el centre acollirà nombroses activitats al voltant de la figura del mestre, que culminaran amb la posada en escena de l'obra el 26 i el 29 de maig, en la seva versió per a piano a quatre mans i amb la col·laboració del Conservatori Superior de Dansa de l'Institut del Teatre de Barcelona. Al llarg d'aquests mesos també està prevista una conferència oberta a tothom sobre les versions coreogràfiques de la consagració, el 9 d'abril. Una altra xerrada abordarà el piano del segle XX el 22 d'abril. A més, exalumnes del Conservatori que estan estudiant a centres superiors de Catalunya o ampliant els seus estudis a París faran un concert divendres 12 d'abril. D'altra banda, grups de l'assignatura de música de cambra interpretaran obres originals o arranjades d'Stravinsky en una activitat gratuïta que es farà l'11 d'abril. Amb els actes de l'any Stravinsky del Conservatori arribem al final de les notícies d'avui dimarts. Recordin que la informació continua al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i a Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la seva atenció i bona nit.